Són quarts de vuit del matí a la Garriga. Des d'aquí, aquest dissabte, han sortit 5 autocars en direcció a Perpinyà. Més de 200 persones s'hi han pujat per poder ser a l'acte que ha organitzat el Consell per la República, amb el president Puigdemont i els exconsellers Comín i Ponsatí. Perpinyà és la Catalunya perduda de fa tant temps que ens l'han presa i avui és un acte d'afirmació de recuperar la Catalunya de sempre. No pots pas deixar que les coses vagin passant sense fer res. Si no es llaura, no es pot sembrar. Perquè sentim que som part d'un país, una nació, que és, bueno, que és important donar suport a les causes polítiques i creiem que volem ser un estat. Dels 5 autocars que han sortit de la Garriga, només 3 han pogut arribar a temps per poder ser a l'acte polític. Un altre ha arribat a Perpinyà, però l'acte ja havia acabat, i l'altre ni tan sols ha pogut arribar a la capital de la Catalunya Nord. El dia abans ja se sabia que hi haurien dificultats per arribar per culpa dels controls policials. Preveiem dificultats per arribar, dificultats per aparcar, l'aparcament sembla que és una mica lluny del lloc on hem d'anar, aleshores tenim uns 20 o 40 minuts de caminar fins a l'esplanada. Es calcula que a tota la comarca s'han organitzat una quarantena d'autocars per anar a Perpinyà.